Montblanc arrenca aquest divendres amb el pregó d'Empar Moviner la 31a edició de la Setmana Medieval de la Llegenda de Sant Jordi. S'han preparat dos caps de setmana plens d'actes per a tots els públics. D'entre les novetats d'enguany destaca l'estrena d'un campament de poble que s'ubicarà a la muralla de Sant Jordi i que vol posar en valor tota aquella gent que participa a la festa vestida de poble. El plat fort d'aquest primer cap de setmana serà la representació de la Llegenda de Sant Jordi, que ja té bona part de les entrades venudes de la seva primera sessió, la de les 9. La sessió de les 11 es podrà seguir, a més, en directe a TAC 12. També destaca enguany la recuperació de les Corts Catalanes de 1414, que serviran per tancar la festa. Feia molts anys que no es representaven i enguany serà l'acte de cloenda. Creiem que pel contingut d'aquestes Corts són molt adients al moment que està visquent el país i que serà interessant, o que almenys convidarà a pensar i una miqueta a l'anàlisi. És un acte molt potent, que feia temps que el teníem desat. Sabeu que aquesta pràctica és freqüent, que hi van haver actes que entren i surten de programa. Una festa que fa mesos que es prepara. Els seus principals protagonistes fa setmanes que també assagen per preparar les desenes d'actes on participaran durant la festa. Bé, la veritat és que millor del que em pensava, eh? Els assajos són durs, però ens ho estem passant bé. I ara estem esperant la prova de foc, que me la trobarem de seguida. L'Associació Medieval entregarà enguany l'espasa d'honor de l'entitat a Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural. La recollirà el dia de la cloenda de la seva companya Txell Bonet. La festa arrenca aquest divendres dia 20 i s'allargarà fins al proper 29 d'abril.